Molt bona nit, iniciem avui l'oratge amb aquesta fotografia que ens arriba des de Mareny de Barraquetes. George Carjubi ens mostra aquestes imatges d'un cel completament blau, pràcticament amb alguns núvols alts i amb una temperatura que cap a la zona del Mareny ha sigut pràcticament la mateixa que el Port de Sagunt. Observen que el termòmetre ha arribat als 26 graus a l'ombra. En molts observatoris del dia d'avui les temperatures han superat els 25 graus. Molt bona nit, dia de primavera, quasi podríem dir de principi d'estiu. Les temperatures màximes d'avui, notícia, veig que han arribat a València els 27 de màxima, Alacant ha tingut 26, Castelló 25, i es podria aparèixer si és normal o no és normal en principi. Observen que l'any passat, el dia 2 de març de 2015, València tingué 29 graus i Alacant 29,5. Per tant, hem de dir que són temperatures que poden registrar-se perfectament en un inici del mes de març i de moment esta setmana no pareix que tindrem temperatures ja tan altes demà i després demà, però es mantindran encara per damunt dels 21 o 22 graus cap al litoral. Cap de setmana canvia la cosa, ara veurem que pareix que arribarà fred. De moment, els avisos per a dijous en principi ens mostren vent de mestral, encara ratxes fortes que poden superar els 90 km per hora al nord de Castelló. A la resta tendirà a amainar el vent, tot i que tornarà a bufar amb una miqueta més d'intensitat entre divendres i dissabte. De moment, el més destacable pel que fa a la situació meteorològica del dia d'avui, encara el vent ha sigut notícia cap al nord, on ha bufat amb ratxes de més de 80 km per hora. I aquestes són imatges de l'extrem sud de la zona del territori del Torrevieja. Observen, Rubén Torregrossa ens comentava, dia de primavera quasi d'estiu, 26 graus. La temperatura de l'aire a Torrevieja, ara bé, la temperatura de l'aigua del mar està al voltant dels 14-15 graus. Per tant, està en els moments que més fred està el mar, la mar Mediterrània davant del nostre litoral. Una diferència en el dia d'avui entre l'aire i l'aigua de 12 graus, però dia evidentment que convidava a anar en mànega curta. Imatge també de la zona de Xàbia. Hem tingut alguns núvols alts, encara quedava una miqueta de mar de fons, però dia pràcticament de cel ras i de temperatures també molt agradables, primaverals, cap a la zona, esta zona de la Marina Alta. Veiem imatges també i fotografies del dia d'avui. A principi de la jornada hem tingut a l'inici alguns núvols alts que han deixat una eixida del sol rogenca en alguns punts, com ara, per exemple, Real. Elisa Sala ens mostrava aquesta fotografia i observen aquesta imatge. També des de Benicàssim, Sant Andrés, és un dia en què hi havia molt bona visibilitat, amb una humitat més baixa cap al litoral, encara es mantenia la circulació de ponent, i observen a Morella, cel blau, i encara queda una miqueta de neu, però s'ha desfet gran part de la nevada d'este cap de setmana, on es van acumular més de 40 centímetres. Molt benvinguda esta neu, sobretot per als aqüífers i zones de muntanya, esta imatge de fredes, encara la neu que queda, però ens comentaven que s'havia desfet gran part. I aquesta és una imatge de la serra de Javalambre, encara queda neu a les zones més altes, evidentment, Javalambre o també la serra de Gúdar. I si volem veure l'extensió de la neu que tenim a les zones més altes, podem utilitzar imatges de satèl·lit. Ens anem cap a l'espai. Aquesta és una imatge, en el dia d'avui, no és del satèl·lit Meteosat, és d'un altre satèl·lit que dona més detall, i així el que veiem és tot el territori i la neu, però fins i tot podem canviar de color on és la neu. De fet, per distingir de si és núvol o és neu, este satèl·lit té aquesta capacitat. I en aquest cas, tota aquesta neu que veiem així és la zona de Javalambre. Esta la part d'ací, així veiem el canvi de color per destacar el que és neu. Tota la zona de Javalambre, la part de Gúdar i sobretot Terol és la zona que hi ha més neu, tot i que quedava la part centre. Observen tota la zona de Castelló, en la zona interior, i això les quedava una miqueta cap a l'extrem nord, però tota la neu encara es manté cap a la part de Gúdar i ja no queda pràcticament cap al nostre territori. Els pròxims dies anirà desfent-se lentament, tot i que en les últimes jornades ha estat ràpidament, les temperatures ja són més altes, estem ja a l'inici del mes de març i evidentment la neu ja no té aquesta capacitat de mantindre's a la superfície. Per tant, de moment les imatges de satèl·lit, en aquest cas sí que del satèl·lit Meteosat, el que mostren és la circulació. Vegen que continuen entrant núvols des de l'interior cap al litoral, encara entren de nord cap a sud, núvols alts, que són els que hem tingut en el dia d'avui, i al seu darrere d'esta banda de núvols arriba una massa d'aire una miqueta més fresca. Esta és la que podrà fer baixar les temperatures lleugerament demà i es manté l'entrada de nord que farà baixar la temperatura amb vista al cap de setmana. De moment, les temperatures màximes d'avui les repassem perquè són notícia, en aquest cas han sigut per altes, 25 graus. Benicarló, Castelló, en plenes festes de la Madalena, temperatures primaverals 24 a la Vall, Llucena ha tingut 18, Catí 17, Morella 15. Cap a la província de València, també temperatures, com hem vist ja a València ha arribat a aquests 27, valors per a 25 han arribat a Canals, Casinos, Gandia, 22 a Ontinyent, i Caudete de les Fuentes ha tingut 19 graus. Cap a l'interior, una diferència de quasi 8 graus. I per últim, Alacant, també diferència entre el litoral i l'interior. A l'interior, per exemple, Alcoi i Villena 20, però cap a zones ja més litorals, Pego ha tingut 25, Elx 26 com a Alacant, Orihuela ha tingut 27.
La situació prevista demà al migdia, el mapa de superfície ens mostra el que domina. El que domina és l'anticicló de les Illes Açores, allà el tenim. Nosaltres estem situats així, veiem la península Ibèrica, encara es manté, bàsicament demà una miqueta de circulació de nord-oest que mantindrà el vent cap al nord de Castelló, però en general té tendència a fluixar. I observen este front que arriba a partir de després demà i que és el que obrirà les portes a una massa d'aire una miqueta més freda que arribarà en vista al cap de setmana. No són temperatures tan baixes com les que tinguérem el cap de setmana passat, però després de la pujada que hem tingut avui i demà sí que notarem la baixada. De fet, observen, hem triat dos gràfics. Castelló, en plenes festes, en aquest cas, observen que demà baixaran lleugerament les temperatures, però es mantindrà ja sense canvis dijous, divendres, dissabte, i acabaran ja les festes diumenge amb un ambient més fresc. No podem dir fred, però sí que notarem una baixada d'entre 3 i 4 graus respecte als valors que tindrem demà, amb unes mínimes també que tampoc canviaran. La pregunta a Castelló també és si plourà al llarg d'esta setmana. La probabilitat de pluja a la ciutat de Castelló la veiem en el següent diagrama. No esperem probabilitat de precipitació tots els dies, excepte augmenta al 20-40% diumenge. En principi no esperem que ploga, però sí que pareix que hi haurà més nuvolositat a partir de diumenge i sí que dilluns la probabilitat seria una miqueta més alta. Per tant, pareix que gran part d'aquestes festes de la Madalena acabaran sense precipitació. I, per últim, veiem també un gràfic de temperatura, en aquest cas de la ciutat de València. Estos dies també d'estabilitat els pròxims dies. Avui ha fet molta calor, demà baixen les temperatures, tornen a pujar una miqueta divendres, temperatures encara per damunt de 20 graus i observen que el cap de setmana a la ciutat de València també baixaran les temperatures i ja no superarem els 20 de màxim, ambient més fred el cap de setmana i l'inici de la setmana que ve. Pareix que podria ploure cap al litoral del Golf de València, final de diumenge, dilluns podria caure alguna precipitació. De tot això ja en parlarem en més detall els pròxims dies. De moment, veiem els mapes de símbols. Demà un dia assolellat també, paregut al d'avui, el vent de mestral encara moderat, com hem dit, cap al nord de Castelló. Farà més fresca demà a primeres hores, una miqueta més baixes, entre 1 i 3 graus respecte a valors d'avui més baixes. Demà les màximes també un poquet més baixes que avui, però encara superarem els 20-21 graus, ja no arribarem als 27. I els següents dies de la setmana, estabilitat encara divendres, amb temperatures encara primaverals, i el cap de setmana arriben alguns canvis. Temperatures més baixes, arribarà un front, nuvolositat, però arriba des de ponent, no esperem precipitacions, núvols abundants, més compactes cap a l'interior, i vent de mestral, que serà protagonista diumenge, amb un ambient més fred diumenge i dilluns. Temperatures que tornaran a recordar-nos que estem encara, podem dir que hem iniciat ja la primavera des del punt de vista meteorològic, però encara oficialment estem a l'hivern i dissabte i diumenge ens recordaran temperatures més bé d'hivern. Fins divendres es mantindran les temperatures primaverals que estem tenint aquests dies per damunt dels 21-22 graus cap al litoral. Acabarem amb el recordatori i amb imatges i fotografies, recordatori de l'eixida i la posta de sol. Hem guanyat mitja hora al llarg d'aquest mes de febrer, que ara estem ja en març. Observen que l'eixida del sol al voltant de les 7:30 i la posta a les 18:55 o 56, 58, depenent de la zona del nostre territori. Hem guanyat ja moltes hores i anem guanyant molt ràpidament hores de llum, dia a dia. En aquest cas, cada dia, un minut al principi i al final. Aquestes imatges no són del nostre territori, són imatges, observen la muntanya del Teide i quins gruixos de neu s'han acumulat i també per a fer camí en la carretera. Són imatges que ens han arribat avui des de la zona de Tenerife. La veritat és que imatges espectaculars de les nevades també que han afectat les zones més altes, en particular la part del Teide. I aquesta imatge, que sí que és del nostre territori, està feta, el que es veu ahir, són Eivissa, fotografiada des de Dénia, en aquest cas per Belén Camanyas. Moltes gràcies per les seues fotografies, una imatge que es mostra molt bé la visibilitat, que avui era bona en superfície i que deixava veure aquesta fotografia. Aquesta és una imatge d'ahir, de la posta de sol, espectacular, també rogenca, que ens envia Pedro Nogueloles des de Torrevieja, recordant el que tenim per davant. Els pròxims dies, de moment, estabilitat, sol, es mantenen demà una miqueta, les temperatures no tan altes com les d'avui, però encara per damunt dels 21-22 graus a les zones costaneres, encara un dia primaveral. A l'espera, cap de setmana, sí que esperem una baixada de temperatures amb un ambient més fred. Amb aquestes fotografies que recorden es poden enviar al correu electrònic oratge@tudelmediterraneo.es. Acabem. Moltes gràcies i que passen una molt bona nit.